Si t'has de preparar l'oral del nivell C1 de català i no saps ben bé com practicar-lo a casa, al blog t'he deixat un exercici gratuït que et pot anar molt bé. És una tasca molt semblant a la que et pots trobar a la prova. Has d'escoltar un àudio, prendre nota de les idees clau, preparar-te el monòleg elaborant un esquema i, finalment, fer la teua intervenció oral. Esta tasca, concretament, es basa en la de la prova oficial de la Generalitat. A la descripció del vídeo et deixaré l'enllaç a l'article de blog amb l'àudio i les instruccions específiques que has de seguir si vols fer un simulacre tan realista com siga possible. Com veus, has d'escoltar l'àudio 2 vegades i prendre nota de les idees clau. Tot seguit tindràs 10 minuts per preparar-te i elaborar un guió. I després hauràs de fer una intervenció de 3-4 minuts aproximadament. Aquest exercici t'anirà molt bé per entrenar 3 habilitats que solen costar: entendre i seleccionar la informació important, seguir les indicacions de l'enunciat i aprendre a ajustar-te als temps que tindràs el dia de la prova. I si quan l'hagis fet veus que encara et falta pràctica, al mateix article t'he deixat també l'enllaç al meu recull de 25 exercicis d'expressió oral de nivell C1 pensats justament perquè ho pugues entrenar aquest tipus de tasques, entre d'altres, amb més seguretat. Et deixo tota aquesta informació i molt més sobre l'oral de nivell C1 a la descripció.